venidors de Barcelona. Jo he sentit gent que parla català, Sant Perill. Ui. Mira. Taca, taca, taca. Al poble, no sé, crec que no hi viu ningú, no? Pot ser que no. Mira quina cosa. Vol tocar tot. Escolta! Ata. Tim-patam, patim-patam, patim-patam. Cap allà. Mira el que estàs fent, fes-ho aquí. Doraemon, Doraemon, sigue profunda.
corazón. No me dejas porque estás rodando. Pero te digo. Què t'estàs cagant? Què tens caca, tu? Tan petiteta? Un puntador, sí. Amb aigua fresquíssima. És fresquíssima l'aigua. Oh, que fresquíssima. Xiu, xiu. Xiu, xiu. Que hi ha un peix. És el peix. Riba! Aquest poble és lliure d'agressions sexistes, no? Per això es crida qualsevol. Com més amunt, més pitjor. Cuc, cuc.